Detingut a Eivissa un ciutadà italià reclamat per la justícia del seu país. L'home està acusat d'almenys 9 delictes d'estafa a gent gran. A través del telèfon es feia passar per advocat i reclamava doblers urgents amb els quals ajudar algun familiar de les víctimes, a qui prèviament enganyava assegurant que havien patit un accident. La Policia Nacional també ha arrestat, a través d'una euroordre, un alemany cercat al seu país acusat de tràfic de droga. Va ser detingut prop de l'hospital de Can Misses.